Quina merda. 34 anys disfrutant del millor carnaval de les Terres de Ponent i aquest any, per culpa d'aquest bitxo, mai de quedar aquí tancat. És que té collons la cosa, eh? A veure què hi ha per aquí dintre. Això fora, això d'aquí també fora... Hòstia, que bé que m'ho passava aquells anys. Bé, a la merda. Hola, xurri! Ai, calçotet meu! Ei, Dominos, com estem? Tots veu que... Hòstia, us trobo a faltar. Què hi farem? Què? Com va? Doncs mira, jo estic tot el dia aquí a la cuina, jalant. Ara penso fotre un pastís per llepar-me els dits, xavals. Però bueno, tots bé? Què dius, Dominu? No et sento. Què dius? Ah, guai. Va, el pròxim dia us convido a berenar. Vinga, va, Domino 2, que ja arribes a la meta. Hola a todos, ¿qué tal? Yo soy Patrick Jordán. Vinga, som-hi, una miqueta de llet, que això sempre va bé. Nois, heu de veure el calçotet, s'ha fet gran, xavals. No em deixa dormir a les nits ni res. Tu rai, Dominu, que pots dormir, desperta't! Mireu, mireu, mireu quina bona pinta. Buah, em lleparé els dits. Vinga, va. Vaig a posar-lo al microones. Va, que us convido a berenar. Veniu, veniu, que aquí us espero. Però, què collons estàs fent, Domino 3? Però què és això? Què estàs sonant? Però què fas? A veure si petarà això. Nen. Hola, muy buenas a todos. Bienvenidos acá de Experimentos Caseros. Hoy vamos a hacer un volcán casero. Va, que ja tenim el pastís fet. Em vols una mica, xurri? Flipareu, Dominos. Mireu quina bona pinta que té. Ja ho veureu, mireu. Ah, que creme. Corre. Uah, que me cago. Corre, que me cago. Patas pa' abajo. Hòstia, Déu, que no arribo. Nois, m'he quedat sense paper de vàter. Prepareu-vos, això és la guerra. Som-hi! Atureu-vos! Vinga, espavileu!
Agents! Agents! M'han atacat! Hi ha festa! Serveis informatius, amb Meritxell Bernaus. Bona nit. Interrompem la programació de radiació amb una notícia d'última hora i és que està passant que la comitiva reial carnavalera ha estat detinguda per una parella de Mossos d'Esquadra fa breus instants a l'altura de la plaça del Pou per alterar l'ordre públic i desobediència a la llei, tot relacionat amb la forta explosió que ha tingut lloc en un supermercat de la vila. Recordem que aquest cap de setmana tindria lloc el 35è Carnaval d'Agramunt, que tot i les prohibicions del Procicat s'ha dut a terme. Seguirem informant de les novetats al respecte.